Bon dia. Enguany tenim un repte que està indestriablement unit a la nostra essència com a hereus d'una terra que tingué l'or per literatura i el cel i les barres per bandera. Toca ser conscients que recobrar l'ànima d'un poble és reviscolar els elements que la conformen, que la vostra condició, la vostra posició ideològica no vos faça perdre l'objectiu comú. Aglutinar les peces de l'enorme esquelet valencianista, amb més o menys matisos personals i socials, però amb decisió. Que cap instrumentalització partitocràtica vos desvie del viarany, desacomplexadament. Toca actuar com agents que serveixen el seu poble sense batalles estèrils. Refermar l'economia, dignificar els nostres productes, la nostra gent. Vindicar la personalitat nostrada, defendre la nostra llengua. Esportistes, llauradors, pescadors d'aigua dolça i de mar oberta. Guardians d'ecosistemes diversos que deixen arrere els problemes banals i engrandeixen amb el seu treball diari la terra que xafen. Sou els agents socials que la nostra terra necessita. Que el glatit del vostre cor, a ritme de les nostres danses, no funcione només durant un sol dia, sinó durant tot l'any. Recordeu aquells que van salvar el nostre patrimoni de les flames que tractaren de despersonalitzar-nos. Recordeu aquells que van lluitar per la causa justa de la llengua. Estudiants, intel·lectuals, capellans, frares, gent treballadora, artistes en general. Cercles oblidats que treballaren desinteressadament per nosaltres i que moriren sense un reconeixement just. Empresaris que no actuaren de sucursal de ningú i s'empobriren per tractar de dignificar-nos. Recordeu els vostres majors, dels quals heu mamat la cultura consuetudinària i les dites i les frases que dibuixen la nostra societat. I recordeu també que apostar per un futur modern i del segle XXI és apostar per les causes justes més pròximes. Feu bondat i feliç 9 d'octubre.